Gisela Figueres i sóc responsable de l'hemeroteca de l'Arxiu Històric de Sabadell. I avui, en motiu d'aquest Dia Internacional dels Arxius, us volem ensenyar algunes de les coses que tenim aquí a l'hemeroteca i també a la biblioteca de l'arxiu. L'hemeroteca la formen totes les revistes, butlletins i tota la premsa diària de la ciutat. El primer diari que tenim constància a Sabadell és del 1854, és un diario de Sabadell. Nosaltres en tenim un exemplar digitalitzat i des d'aleshores a la ciutat s'han succeït diverses capçaleres d'informació general, de premsa diària, moltes vegades arribant a coexistir fins i tot 5-6 diaris a la ciutat. I avui justament us volem ensenyar aquest diari de Sabadell i sa comarca, que és un diari de tendència catalanista, autonomista, i el diari de fa 100 anys, justament del 9 de juny de 1920. Aquest exemplar, com veieu, la premsa d'aquesta època hi havia molta publicitat, que ocupava bona part de la portada del diari. Les notícies eren més aviat curtes, hi havia moltes notícies també de successos, de petites informacions, i una de les coses que hem trobat justament en aquest diari és que en el registre civil d'aquesta data, del 8 de juny, del dia abans, es va registrar a Joan Vila Casas, que va ser un escriptor i artista sabadellenc. També una cosa que sovintejava en aquests diaris era l'entrega de fascicles. En aquest cas, en aquest diari es donava les 4 primeres pàgines de la novel·la La punyalada d'en Marian Vayreda. I pel que fa a la biblioteca, us volem ensenyar dos petits tresors que tenim a la biblioteca anomenada Antiquària. I en aquesta col·lecció hi ha dos incunables. Els incunables són els llibres que es van editar als principis de la impremta fins a l'any 1501. Un dels que tenim és aquest, l'enquadernació és posterior, però està fet en pergamí igualment, com es feien els llibres de l'època. I concretament es tracta d'un exemplar d'un historiador del segle I, de Flavi Josep. És un tractat sobre les guerres judeo-romanes. El que es veu en aquest exemplar, però, és que es conserva perfectament i que fins i tot el paper té més qualitat que el diari que us hem ensenyat. També un altre document interessant que hi ha a la Biblioteca Antiquària és aquest llibre, una antologia i una biografia del doctor Vicent García, conegut més popularment com el rector de Vallfogona. És una edició de l'any 1700, feta a Barcelona, i en català. Aquestes són algunes mostres del que trobareu a l'Arxiu Històric de Sabadell, però si en voleu saber més, mireu el vídeo de demà.